Em dic Eloi, tinc 12 anys i faig primer de l'ESO. Em va costar una mica canviar, però bueno, ja està. Tinc amics de la meva classe i més grans. La que més m'agrada, natació, perquè m'agrada nedar. M'agrada molt fer parkour i rapejar. Me llamo Adela, tengo 23 años. Somos 4 más los educadores. Nos enseñan un poco a las tareas, a organizar la comida, cosas que antes con los padres no sabías lo que era la vida en sí. Me gusta la música, también caminar y los tallarines de mi abuela. Soc Ana Maria, tinc 57 anys, vinc aquí al Club Social i he millorat el poder comunicar-me. M'agrada molt la història de l'art, sobretot la cuina, i jo m'ho passo molt bé, de veritat. I a mi m'encantaria ser metge i sobretot neurocirurgia. Em dic Àngel, tinc 21 anys i fa 10 anys que vinc al CEPLA. Sempre m'han tractat molt bé, sempre tenen un bon consell que donar-me. M'ha ajudat molt, no? Jo me'n recordo que vaig venir aquí que era molt tímid, sempre estava molt sol i ara ja estic una mica més obert. M'agrada el teatre, perquè també tinc molts amics y així també supero la meva timidesa. Soy Judith, tengo 33 años y estoy trabajando de auxiliar administrativa, archivo pólizas, introduzco los datos de los clientes. Para mí estar trabajando es una experiencia muy bonita, como persona te superas. Lo que me gusta es salir con mis amigos, pasarlo muy bien y estar un tiempo agradable con ellos. L'Associació Catalana d'Integració i Desenvolupament Humà, ACID, treballa per l'atenció integral de les persones amb intel·ligència límit i discapacitat intel·lectual lleugera, donant serveis per cobrir les seves necessitats en l'àmbit social, laboral i formatiu, millorant així la seva qualitat de vida per aconseguir la major autonomia possible. Mira'm. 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 En aquest sentit, l'acció d'acompanyament que fem a la CID és molt important, tant pel nombre d'usuaris que tenem com per la diversitat de serveis que estan en marxa, sense oblidar la qualitat personal i humana dels professionals. Mira'm. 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 Des que va ser fundada per Montserrat Baró l'any 1994, la CID no ha deixat de créixer i innovar per millorar la qualitat de vida de les persones amb intel·ligència límit, donant a conèixer el col·lectiu, sensibilitzant la societat i promovent i defensant els seus drets. Mira'm. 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 «25 anys fent visibles les persones amb intel·ligència límit».